Santa Maria de Comarca, en els dos altres i de la Canet de Tarragona, en els dos altres. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Moltes gràcies. Molt amables. Bé, i a continuació anem per la darrera cançó. Però, esclar, per fer la darrera cançó necessitem una cosa. Com dures? Primer que tot, dir-vos que si us agraden les habaneres, si us agrada qualsevol manifestació artística, però si us agraden les habaneres i et doneu, podeu venir a l'Ateneu de Tarragona, ens vegem de 11 a 1, tots els dissabtes. I festes de Guardano, Les festes de Guardano. Tots els dissabtes ens vegem. Després també dir-vos una cosa que mereix que es digui. Aquest senyor que feia aquests solos, és el Joan Santís, i ha passat tota la nit sense dormir al tren perquè venia de la manxa d'actuar. És a dir, que imagineu-vos com cantava. Si arriba a dormir, no vegueu com arriba a cantar. Un fort aplaudiment per ell. Moltes gràcies. I ara aquesta darrera cançó anirem acompanyats del nostre mestre Xavier Giner, que a continuació ja posarem pas a la nostra orquestra. Però que no marxi ningú, perquè després cantarem tots junts. Sorpresa. Bé, aquests arranjaments que fem, les cançons que són pròpiament d'habaneres, no, perquè són, hi ha cançons de tota la vida, però hi ha cançons que estan traduïdes del castellà, entre cançons clàssiques, com aquesta que farem ara, que es diu Mirant la mar, doncs les correccions i les traduccions del castellà al català i que quadrin tots els compassos és obra de la nostra soprano Carme Bernat, que tampoc ha dormit en tota la nit. Bé, la cançó la coneixereu de seguida perquè és una cançó del Jorge Sepúlveda que l'hem arreglat per la manera entre cometes. Ja sabeu que els avenents que fem són així, són generis. La cançó que feia Jorge Sepúlveda es deia Mirant al mar i nosaltres l'hem rebatejat posant Mirant la mar. Així doncs, a continuació, per tots vosaltres, Mirant la mar. Ens acompanya el mestre Xavier Giner de Reus. Gràcies. Mestre, com vulgui. Thank you.
senyors de Mestons, grup de Baneres de Barca, de l'Ateneu de Tarragona. Desitgem que us hagi agradat a tots i totes aquesta petita degustació de Baneres. I ja sabeu, si voleu cantar Baneres, a l'Ateneu de Tarragona, tots els dissabtes de 11 a 1. També hem de dir que alguns i algunes dels que han vingut són d'altres corals i no havíem ensejat. És a dir que un, dos, tres, quatre i a cantar. Gràcies i un moment, perquè abans de passar a l'actuació final de festa, que ara continuem una miqueta, doncs us hem de presentar, com no, a la pomilla de l'Ateneu de Tarragona. Així doncs, Eli, sisplau, puja a l'escenari perquè coneixereu, podeu conèixer la pomilla de l'Ateneu de Tarragona. Però la pomilla de l'Ateneu de Tarragona, a partir d'aquests moments, té falta només firmar. Bueno, primer que tot la presentarem, Eli Castell. Un gran aplaudiment. Gràcies, Eli. Bueno, hem de dir que l'Eli Castell és la noia, no hi ha cap any. Bé, ja m'enteneu, oi? Perquè no es veu. I a més, ja quasi més oficial, pel paper és la signatura del seu alcalde, és oficialment la pomilla de Tarragona. La pomilla de Tarragona, a partir d'ara, serà la pomilla d'Ateneu. Però encara n'hi ha més. Pel proper any, i ja estem treballant amb això, volem fer l'hereu i a més presentar-nos, perquè Tarragona no podia ser menys, ens presentarem a Pomilla i Hereu de Catalunya. És a dir, que l'Ateneu de Tarragona aspirarà a les seues pomilles i hereus a ser pomilla i hereu de tota Catalunya. Moltes gràcies, que tingui molta sort i ja la coneixeu. Després pujaràs a cantar tots junts, eh? I demà la professora. Moltes gràcies. Eli Castell. Moltes gràcies. Bueno, i abans de la sorpresa aquí de festa, senyors de les Havaneres de Barca, moltes gràcies, eh? I bé, continuarem, tindrà continuïtat. Eh? I ara us deixem amb un fi de festa que farem els vostres amics, el Foc Fan Show, que ja els coneix. Senyores, senyors, uns momentets, no res, un minut, i mentrestant us explico. A l'Ateneu de Tarragona, nosaltres ja podem marxar, adiós, vinga, un aplaudiment, això sí. Els he agradat això de l'àxit, eh? Gràcies, després ho tornarem a tenir. Quan hem de dir que l'Ateneu de Tarragona es fa gran, cada vegada es fa més gran, i tenim grups propis, com el grup de Baneres, però també tenim grups vinculats, com és el Tarracorets, Vall de Saló, els Escacs, i també tenim aquest grup, que és el Fanfan Show, que ja us el coneixeu.